Podria ser el
conocida por ellos. Aleshores, es van dissenyar uns itineraris, que penso que surten en aquest llibre, que hi ha cada un, i si no surten en un número monogràfic de la revista Sàpia, potser que estiguin dit per aquí, que s'ha editat un llibre que és un gran de la marxa, el que avui dia era anar a pitjar amb el territori català en les seves diferents parts, fins que arribés al moment final, 11 de setembre, de consultació. També cal dir que encara que una mica més tardana es van dissenyar dues marxes, una al Rosselló, és a dir, a Catalunya Nord, i l'altra al País Valencià. Aquest va ser el disseny. Aquesta marxa va comptar amb la col·laboració activíssima d'un senyor que el dia 24 de maig, la ruta s'havia dissenyat per Nadal, i el 24 de maig aquest senyor va col·laborar molt, molt amb la marxa, senzillament prohibit. Aquest senyor era evidentment ministre d'Interior i molts recordareu el seu nom, perquè es deia Manuel Fraga Irimarri. Aquest senyor ho va prohibir, que ens reconeixen que això va ser una equivocació, perquè en aquesta prohibició que anava immediatament una voluntat de revolta davant d'aquesta decisió i van dir que continuaria, van trigar dues hores en decidir que la marxa es faria, malgrat la declaració. I per tant, ja des del 24 de maig van començar a haver dificultats fins al moment del començament, perquè estàvem preparant una activitat certament prohibida. El dia que havia de començar la marxa, tal dia com avui, avui fa exactament 40 anys, el dia 4 de juliol de 1976, mentre jo venia amb cotxe de Barcelona, amb la intenció d'arribar a fer la sèrie, perquè m'havia recomanat responsabilitzar-me de la ruta que sortia d'aquí, escoltant les notícies per la ràdio, vaig sentir una notícia prou interessant. Don Adolfo Suárez ha sido nombrado president de l'UPI. Què vol dir? Que el dia que va fer la marxa, podríem dir que era el dia 1 de la transició. Si en Suárez recorda la transició, doncs el Suárez era nomenat just un dia com avui, ara fa 40 anys, part de l'UPI. No per tant, ja veig que ens ho ha deixat cap un any, però ja va per la de tenir -ho. I només ho va perquè ens ho ha deixat de la gentilesa d'un manat un missa d'interior, que ja era pensat que era i un senyor que algú de la sala del correu, que es deia Rodolfo Martí Pinto. Aquest Rodolfo Martí Pinto, els barcelonins el coneixien bastant bé, entre altres raons, perquè havia sigut governador civil de l'Ostre. Recordo que la llera de la Revolució, en 1971, ja vaig estar implicat en la creació d'una cosa que en aquell temps es feia molt, que era associacions de veïns. Una manera de fer lluita política social era crear un centre de veïns. I els nostres companys i jo vam crear la societat de veïns de Mostra Mar de Barcelona, com vosaltres sabeu, a Barcelona, que era barri, però en té una molt ampla, però que poden, que es diu l'Eixample. I aquest barri, que es diu l'Eixample, si el mires des del mar de la muntanya, està separat per un vèrtex principal, que és el Passeig de Gràcia. Del Passeig de Gràcia cap a l'esquerra és l'esquerra de l'Eixample, del Passeig de Gràcia cap a la dreta és la dreta de l'Eixample. Aquests companys meus i jo mateix vivíem a l'esquerra de l'Eixample i vam decidir crear l'associació del nostre barri. Per tal de tenir problemes, vam copiar uns estatuts exactament iguals que els estatuts que ja havien estat aprovats pel govern civil d'un altre barri que era aprovat en el barri de la Serra de Fruita. Vam presentar els estatuts del govern civil i sorprenentment ens va arribar una resposta d'aquest tal senyor Martí Villa dient que quedava prohibida l'associació. Que vam sorprendre. El va fins i tot a veure que vam dir, escolti, senyor Martí Villa, com és que vostè ens suspèn, ens nega una associació que té els estatuts copiats exactament d'una altra associació que vostè ja ha aprovat? I el senyor Martí Villa, molt saber, va dir, de su asociación, a mi no me preocupa els estatuts, me preocupa el nombre. I li van dir, per què el nombre? Diu, perquè vostè es llama de la izquierda. I van dir, això, però la xamba, no es va preocupar. Si vostè es llama el nombre, jo se l'aprovaré. I van dir, el ministre Martí Vicenç, està molt de greu, perquè aquest barri fa 100 anys que estic a l'esquerra de la xamba. I jo se l'ha mostrat a la persona que li va dir el nom. Però en aquest moment ho aprova, com l'esquerra de la xamba, va dir, no es va aprovar. El senyor Martí Vicenç no va dir, no es va aprovar. I va arribar una mica de gust, perquè això va entendre que era una llengua necessitat. I encara que no regia l'estat de dret, que és el que vols pensar en un llibre de l'estat de dret, va decidir, malgrat tot, fer un recurs davant de l'autoritat del paper, a veure si em treia el cap aquesta ximpleria en el senyor Martí. El nostre recurs va sortir a la zona i va arribar, com a llibre de l'estat de dret, en el cap de l'alçada,
era superior ao seu número de mim. Eu não me posso contar que a minha ideia era ter o ministro de tutela da governação. Eu respondia logo para o ministro. O recurso, dá para o Madrid. A mulher sempre mal afado. Foi para o recurso, dá para o Madrid. Ao ministro da governação, esta ideia, Rodolfo Martín. Porque é o canal do Rodolfo Sánchez. De maneira que se reconeixe que vai ser o último funcionário que vai ser reconhecido oficialmente a la cidade de Barcelona. Per tant, això que comptava amb relativa participació d'aquest senyor per obrir tota la guerra. La marxa va començar amb les mateixes incidències que heu explicat aquí a la sèrie. Va començar a Esperanzana, va començar a l'Oriana, va començar a l'Escala, va començar a Girona, i havia de començar també aquí a la sèrie, amb més o menys en alguns llocs hi van haver intervencions, amb altres van haver arrestos, amb altres van haver incensions, amb presonaments, i si no podies dir història de la marxa, o amb altres entitats d'hores, la gent va estar constantment detenida. Això no va interrompre tant mateix el fet que la marxa se celebrés, perquè en prendre's de bons, de vegades amb una dificultat, de vegades amb una de les marxaques, la marxa va continuar. Va continuar, tots els dies continuava, durant els dos mesos que escaig, en què estava en Fermí Esterra. Concretament, des que el pare de Juliol es mandat, fins al dia, no últim, sinó per últim, que era el dia del 10 de setembre, en què estava previst el dos primers marxaires a la ciutat de Montblanc, la capital de la Conca de Barberà, per des d'allà sortir tots les columnes ja unificades en marxa cap al municipi. Us asseguro que aquí hi havia molts guardíssims, però en un blanc hi havia ínfims. I realment la policia va llescar a base de dir-ho per tot el bé. Només uns poquets van poder escollir un blanc i arribar finalment al poble amb l'excusa que anava un casament. Allà hi havia un poble que era ben, amb l'excusa que era convidat que era un poble, es va poder presentar. La resta de la gent va haver de sortir al poble, va haver de la gent oficial, i un dia si els agradava, doncs això, es podria veure el dret. Cal dir que l'any 2012 sí que van fer, que és una petita molt història, que és un dels barbaris, van fer una petita marxa simbòlica des de l'Espluga de Francull fins a Cuba, per acabar de dir que s'havia fet aquests últims metres que la policia havia fet. I ara, amb la mateixa línia, es poden fer, i que tots els convidats, el dia 10 de setembre, no pas el dia 11, perquè això no es podia mantenir ocupat, doncs el dia 10 de setembre ens tornem a reunir tots amb un dinar de Gerona Nou, i amb un altre punt del monestir de Poblet, que ja l'abat ens ha autoritzat, i diguem, es posarem un nom des d'allà, i no ens podrem que finalment, 40 anys després, es pot acabar la marxa. Què ha passat interessant? No tenia gaire, perquè hi ha altres intervencions, i vol dir un cop, sí que també ens podria dir un parell de coses, que és una petita parcel·la d'aquesta experiència personal viscuda els tres dies de detenció a Tortosa. No ho vam posar de mal món, això ho vaig reconèixer, però vam demostrar l'enorme ignorància que tenia la policia i l'autoritat sobre el que s'està fent. No sabien res de res, de res del que s'està fent. I per això, jo penso pensar que feia molt més del que feia, perquè d'aquell moment estaven tots impregnats d'una idea, que amb nosaltres, marxa verda, perquè, com ho sabeu, en Sant Segon sí que tenia una marxa verda de la Sàhara. I tenia la impressió que d'aquí també estava fent una marxa verda. Em vaig arribar, el disari en cap, o sigui, em va tenir un interlocutori curtet que va donar cosa al matí, al final del vespre, un diumenge, que era el segon dia de la marxa, i vaig tenir l'ocasió de respondre a unes preguntes per fer-me sortir la seva ignorància, perquè el senyor deia ¿dónde viene escondido la intendencia? Pensando que yo creo que los montañas. Lo que era la intendencia, yo chico, que era muy conocido de un motivo. Pues si yo os faría un niño. Era un año que portaba un motivo de la que yo tenía de un poco. Y me preguntaba, ¿dónde estaba la intendencia? Y me dice, no sabía ni no me ha pasado. Cada una de las cinco columnas que os he comentado tenía un nombre. El bosque d'aquí es deia Rafael de Casanova. Fins que va arribar un policia que li va dir al comissari de la Tortosa, sinó de Barcelona, m'he descobert qui és el màxim responsable de la marxa. I aleshores va preguntar qui és, diu, Lluís Calçans. Perquè no era ignorància, no sabia res del que era, res del que volia, res del que passava.
somina ens ho governa durant 40 anys, sense saber res. Veient fantasmes de l'alegria i per altra banda reprimir la teoria de sense la més mínima. No ho sé si és el que potser sí, però aquestes 12 hores d'entre els 4 anys, bé, ja està, ja passa de conèixer com que ho comença, quan va arribar a les 12 del migdia, el comissari va dir, vostè ve per una raó. He de sentar, he provat un par de les deudes, ja la cultura de l'observatori d'estes, perquè a les 12 he de ir a missa amb mi esposa i després he de comer. Després de comer, ja t'entré i continuo amb l'interrogatori. No està malament, no, eh? Continuo amb els teus deures, dormint. Bé, això ho he imaginat, evidentment, un cert ressò internacional, la marxa també un cop de personal, sobretot gràcies a que la marxa havia estat no encapçalada físicament, però simbolment, per un nou moment amb la marxa de Catalunya, que era, com passeu, en Lluís Maria, Xinex, s'havia fet prou conegut de Catalunya, amb les seves demandes d'amnistia, en aquell acte que va tenir de presència dret, de peu dret a la Ferro Nobel, on va ser àmpliament reunit en moltes ocasions, i ell, aleshores, l'Olla es va patrocinar com un moment inicial, que era un pas per la marxa, que va donar peu a la seva vida. Haig de dir també que la Sagrada Família, com a tal, no va recolzar la marxa. Ens pensaven que al ser voltant de la marxa, que com a marxa, també ho seria, però ja es començaven a albirar algunes picabades que ells podien dins dels partits que estaven configurant la Sagrada Família, i si hi va recomanar, que hi hagués una recolta ben oficial, no ens ho va recomanar. El nou home, com la possible gent, la mica política d'aquest moment, doncs hi participés, i ells que ho podreu, perquè va haver-hi el Tomàca, el Jans de l'Ull, va anar ventós, que també hi va tenir una presència activa i una col·laboració. Què ha quedat del marx? I el Tomàca va anar. Doncs, evidentment, el Tomàca aquest acte és el que fem, jo crec que van quedar algunes coses importants. Una d'elles, potser de les més importants de totes, va ser que dos anys després de la marxa, que hi havia el 76, el 78 es van produir de la resta de l'Estat, eleccions municipals. Jo m'atreviria a dir que una part importantíssima dels regidors i alcaldes que van ser escollits aquí de l'Ajuntament ho van ser com les persones que s'havien començat a explicar a la marxa. I van poder fer aquesta gran obertura de democràcia municipal. Aquesta era la millor democràcia que tenim i encara l'han passat les eleccions que van anar a buscar, la millor democràcia que tenim, que és el caràcter municipal. Això es va fer. Es va crear per altra banda una certa presència, que tindríem tot